El projecte interdisciplinari pilot de primer ESO consisteix a conèixer i entendre els 6 paràmetres ambientals que conviuen dins l'aula i veure com els poden mesurar i valorar. Els 6 paràmetres ambientals són aire, so, llum, humitat, temperatura i pressió atmosfèrica. El projecte pilot neix del professor de música a partir de voler saber com es transforma la qualitat de l'aire dins l'aula de música després d'una pràctica de cant. El projecte s'ha dut a terme entre el 2 i 16 de maig de 2024 i hi han participat les matèries de música, matemàtiques, ciències naturals, tecnologia i la implicació de l'aula d'acollida. Aquest projecte s'ha pogut dur a terme gràcies a la formació rebuda per part del professorat en el curs La qualitat de l'aire realitzat per Rubolot Team. A música hem activat el projecte donant a conèixer els 6 paràmetres ambientals, l'estació de mesura Llevasenso, el distribuïdor de dades digital ThingSpack i hem finalitzat amb aquesta audiovisual. A matemàtiques hem après, a partir de les dades enregistrades pels diferents sensors, a crear gràfics per poder analitzar els valors obtinguts. A ciències naturals hem investigat els principals paràmetres ambientals i hem après què mesuren, amb quins aparells i quines unitats. A més, els hem relacionat amb la seva importància en salut, climatologia i, fins i tot, el dia a dia. A tecnologia hem treballat els principis bàsics del circuit elèctric, què és l'electricitat, quins tipus de components hi trobem i hem començat a dissenyar circuits. Quin número és? A l'aula d'acollida hem reforçat tot el vocabulari específic de cada matèria com també poder fer entendre millor els 6 paràmetres ambientals a l'alumnat nouvingut. El professorat ha detectat que una part de l'alumnat ha assolit totes les tasques de manera proactiva i amb interès. El professorat se sent satisfet amb aquesta experiència pilot i pensa que és un bon punt de partida per millorar el projecte per al proper curs. Com a darrera observació, el professorat ha detectat que caldria disposar de material de més exactitud i mesura de més paràmetres per poder dur el treball amb més fiabilitat. Una cosa que m'ha agradat molt és que els professors s'esforcen perquè nosaltres puguem estar bé dins l'aula. M'han passat les classes ràpides i m'ho he passat bé, m'agradaria l'any que ve repetir-ho. Posar més d'una matèria en els paràmetres ambientals ha estat molt interessant, ja que pots veure que tot està relacionat. Més que aprendre, m'he sobresaltat en aquesta experiència dels paràmetres ambientals, ja que no pensava que tantes coses podien estar relacionades entre si. He après la importància que tenen els paràmetres ambientals en el nostre dia a dia i com ens afecten el nostre rendiment acadèmic. M'ha semblat curiós el fet que un aparell pugui mesurar aquests paràmetres. Crec que ha estat una bona experiència en què s'han pogut treballar diferents coses a diferents matèries que tracten del mateix tema.